Sí, ja ho sé que hi ha més programes, però digueu-me'n un, només un, on se pugui veure com és el dia a dia dels treballadors a Balears. I de cap, ja t'ho dic jo ara. Per exemple, quantes vegades vos han deixat passar la torre de control de l'aeroport de Palma per veure com se fa la feina? Mai. I de nosaltres, mos han plantat a la porta cantant i ballant boleros, i fins que no mos han deixat passar, no hem aturat. Què? Vos heu quedat amb la boca oberta? I de tancau-la i obriu bé els ulls i les orelles, que descobrireu com és el lloc millor guardat de les Balears. Quejarse se quejan, sí, claro que se quejan, pero bueno, hay que mantener claro que al final no somos la autoridad aquí. Però això no és tot, pots pensar. Com que de petit me deien que tenia idees de bomber, hem volgut veure com s'ho fan ells després d'un gran incendi per apuntalar un edifici o per obrir un cotxe en cas d'accident de trànsit. Escolta, pel tema de poder entrar i poder firmar, millor si es quema se posa el casco, vale? Uns altres ja s'haurien conformat, però a enfeinats mos agraden els reptes i m'ho han amenat a ple sol amb sos agent de conservació de carreteres. A què fer? Idò, a conservar carreteres, com el propi nom indica. Aquí hay de todo. Hay ratas, garrapatas, todo lo que te puedas imaginar está aquí. Toda la fauna. I encara han tingut temps de fer de cuiners i cambrers a un bar amb més de 1.000 clients diaris, d'acompanyar un taxista a una de les seves carreres i acollir cindris amb una quadrilla de pagesos amb una calor que torna escuda de les llebres. Penseu que exager? Idò no. Quedeu-vos, quedeu-vos i mirau quin gran programa, i no per jo, que també, sinó per ells, els enfeinats. Jaume! Avui hem vengut a berenar a les torres. Bé, a berenar és una manera de xerrar, perquè encara que per fora sigui un restaurant familiar i acollidor, a de dins la cuina estan més tensos que un porc per Sant Martí. Jaume, on vas? Vaig a cercar proves a la cambra de les verdures. Un poquet de verdura per fer esprit de mè. No fa falta ser molt viu per saber que avui suarem i de valent. Hombre, aquí hem d'anar un poquet, perquè si no... Ja veus quin carreró tenim. Aquesta càmera no podria ser un poc més enfora, hombre, no? Hombre, sí. A vegades el que feim és dur més gèneres de matí, per així, pues, ja t'anireu tot aquí. Aquí tenim un poquet de calfari. Cercarem també les preves que estan aquí. Amb la reserva pel cuixot ibèric, gràcies. Bueno, però què cerca, Jaume? Ara estic cercant els xofrits, que no sé si els he duit allà. No cerquin més, que ja enduim bé en abastament de verduretes i en altres mos va més s'aixua. Sempre corrensos, sembla que mos encalcin. Sí, això és un quarto fred que sí, té una temperatura adequada per fer feina, per les verdures, per tenir els ous, per exemple, que és molt important, el tema maioneses, el tema salses, el tema tot això és molt important. No, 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 i per nosaltres, jo crec que me quedaré aquí fins que arribi Nadal. Quina fresqueta més bona. Però sí, és una feina que és molt sofrida. Espera que és molt sofrida. A veure, tothom té el seu. Jo sempre he dit també que estar 8 hores assegut a una oficina o 6 hores també ha de ser fotut. Malament estiguis assegut, eh? Perquè també te canses de seure, no, així? Que si me canses de seure, no respondré aquesta pregunta si no és en presència del meu missè. Una altra vegada a la càmera. Bé, idò, au, a tota velocitat, però, que ja li he agafat el gust. Saps que feim de vi, així? Atura un moment. I aquestes paelles? Sí, aquí hi ha de tot. Aquí estem ben servit. Paelleres, perquè a vegades ens demanen paelles de 50, inclús fi de bas per 200 o 300, i bueno, necessitem material, què? I material. No, si material n'hi ha, sobretot en aquestes olles, o hauria de dir banyeres. Va, aquí tenim el bullit, que són els ossos i de porc, tot una petita mescla d'ossos, perquè encara mos faltarà de bullir una estona, mos faltarà posar la patata, un poc de pastanagó, un poc de col... I després jo que m'hi llançaré de cap sense pensar-m'ho. Ara, només són les potes, aquí bullint les potes i els morros, i després tot això, bueno, és una feina de dedicació perquè hem de llevar tots els ossos. Quantes racions en surten d'aquí? Racions, podria dir que n'hi ha 700, 800, segurament, segurament. Aquí, com veus, ja ho tenim amb els ossos llevats, això és la part que mos queda aquí. Aquí tenim morros,
que aquesta part dels morros no té ossos. Tot això està molt bé, però després de sa feina me convidareu a berenar, no? Res, un poquet de cip i ballioli, frit de mel amb ensalada russa... Ah, i això sí, sa cola zero, que estic a règim. Avui és un gran dia per enfeinats. Descobrirem un dels misteris millor guardats de ses Balears. No estic xerrant del secret del sex appeal d'en Tomeu Penya, no. Estic xerrant de... Charlie, posa'm una veu potent. Controladors. Charlie! Controladors! Ara anem bé. Quins nervis. Molt pocs han arribat tan lluny. Som en el control aeri de l'aeroport de Son Sant Joan. Uep, aquí, mireu bé el mapa. Si vos fixeu bé, veureu que no en teniu ni idea de què posa. Aquí tenim a un controlador, en Carlos. A veure si mos pot atendre, que aquí estan més concentrats que un concert d'Anna Maria Almà Bona. Estoy hablando con los aviones que tienen previsto salir durante los próximos 30-40 minutos, que se ponen en contacto conmigo antes de arrancar motores, para obtener las primeras instrucciones de su vuelo y las posibles regulaciones que le puedan afectar que vienen desde Bruselas. T'he dit jo que en aquesta feina s'han de tenir més ulls que un anunci d'ulleres. Perdón, hablo con él. Easy 64 Echo, Foxtrot, muy buenas, you're clear to Stasted. Dragon 1 Alpha Departures, Coke 5351, CTOT 0927, QNH 1016. Un ejemplo práctico a este avión que me acaba de llamar, que es un EasyJet con destino a Londres, a Stasted. Le doy una serie de instrucciones breves, estandarizadas para la salida. Easy 64 Echo, Foxtrot, readback is correct. Como un código de transpondedor, que es un código que mete en una máquina para que al aparecer en las pantallas de radar se le reconozca y no se confunda con otros vuelos, le doy la salida estándar. Todos los vuelos nada más despegar siguen una salida estándar hasta que enlazan con su ruta que les lleva a su destino. En este caso va a seguir una salida estándar Drago 1 Alpha, se llama Drago en este caso porque pasa cerca de Dragonera. Uy, tanta sort que això no passa a prop de Pollença. Perdó. Y le he dado una hora, las 09:27, que es la hora a la que debería estar en el aire. Desde ahora se va regulando el número de aviones que pueden despegar a destino Stansted. Con esto lo que se consigue es absorber las posibles demoras. En lugar de que los aviones den vueltas en el aire, lo que se busca con eso es que los aviones no pongan ni siquiera en marcha los motores, de manera que lleguen de manera escalonada a destino. Jo no sé vosaltres, però de tot això que explica en Carlos, jo no en tenia ni idea. Aquest programa hauria de convalidar quart d'ESO, com a mínim. Y ahora hablamos con uno de los que va a Ibiza, que tienen algunas exenciones, como son vuelos muy frecuentes de ida y vuelta a Ibiza y a Menorca. Aquí se les trata de una forma un poco distinta, en cuanto a que tienen menos restricciones a la de volar, porque no están sujetos a mismas restricciones que otros que son destinos más lejanos. Europa 1-4 Mike Whisky está autorizado a Ibiza. El Lux 1 Alfa responde a 0201. Quants de vols has de coordinar, tu? Durante los próximos 40 minutos serán 23 vuelos solo salidas para poner en marcha. Mare meva, quants d'avions en l'airant s'assembla sa via de cintura del cel. Castle 39 Hotel Alpha, readback is correct. Yo acabo de venir de Pamplona. He estado trabajando en Pamplona, donde sí había pocos vuelos, pero he estado allí unos cuantos años y me apetecía probar otras cosas. Bé, Carlos, has dit adéu a sa potxa conxistorra, però ets benvingut en el frit de matances. Què vos pensàveu, vosaltres? Que els pilots obrien el Google Maps i au, a volar? Idò no. Sense aquestes dones i homes, els avions estarien més perduts que un pingüí a un desert. N'Antonio Machado va escriure «Caminante no hay camino, se hace camino al andar». Que Déu me n'alliberi de fer contrari un mestre, però alerta, jo tenc una altra versió. Caminant si hi ha camí, és gràcies en els enfeinats. Així que avui han quedat en el Centre de Conservació de Carreteres. I sí, només fa falta veure el magatzem per saber que avui farem una feinada. Aquí arriba en Toni. A veure què han de fer. Ara he fet una mica de reunió i era ara per preparar el material per carregar per poder fer les feines. Així que primer de tot, a carregar, sense cafè, ni croissant, ni res. Què hem de... bé, què heu de carregar? Una banyera reflectant o obispo. Com que obispo? Això, perquè té la forma del capell
d'un obispo. Sí que hi té un aire, ara que ho dius. I tot això és per fer feina avui o és per tot un mes? Sí, hem de dur de tot perquè no sabem el que ens podem trobar. Ens poden telefonar d'una altra cosa i hem d'anar preparat per senyalitzar o per fer un altre tipus de feina. No, i encara hi voleu ficar bisbe aquest. Estic segur que no hi entra. Com ja ho deia, ha encaixat perfectament. Cabe de todo aquí. Pequeña, pero cabe de todo. Au, idò, Jaime, Toni, ja anam ben carregats. A veure què mos espera. Uep, a en Jaime li sona el mòbil. O és per vendre una tarifa d'internet, o és per una emergència, i no sé què és pitjor. Toni, incidència. Això ja no sona bé. Digues, Jaime, va, que patim. Un camión que ha perdido aceite o gasoil. Ja se mos gira feina i només han començat, tu. Mare meva, quin vaciot que ha deixat el camió. Hem d'actuar ràpid, companys. Ara vamos a señalizar el peligro para que ningún coche pueda tener un accidente con nosotros o con el peligro en sí. Sí, allò més important és que mos vegin bé. Esto tiene que ser rápido y intentar hacerlo lo mejor posible. Jaime, ¿y ahora? Y se puede señalizar con tres conos y un hombre aquí con una paleta avisando a los demás viajantes que tengan cuidado con nosotros y con lo que vamos a hacer ahora. Jo estic segur aquí, que encara queda molt de programa. Ahora estamos seguros. Yo ahora me pongo aquí y ya voy dirigiendo el tráfico, como para un lado o para otro, protegiendo a mi compañero. Ah, tú ara ets autoritat. Ahora sí, ahora soy el que manda aquí. Pues hay que ir con mucho cuidado y siempre mirando el tráfico porque es tu vida y tienes que... Te tienes que echar pa' un lado o algo porque hay alguno que sí que viene un poco bebido o eso y es un poco peligroso. No fotis. Feis el favor d'anar vius i amb seny, que n'hi ha que quan agafau el cotxe sembla que vos passeixis caràcter de Mourinho. Això és cepiolita, que se tira quan té un derrame de qualque producte, oli o gasoil, que fa que patinin els vehicles, i això actua com un arròs que absorbeix l'oli o el gasoil i fa que la calçada pues no patinin els cotxes. Mira, molt bona idea, perquè en la fregadora farien cap dany. Claro, sí, no, claro, sempre has d'estar mirant cap al cotxe, mai pot donar l'esquena. Ara hem deixat actuar la cepiolita, que vagi absorbint el reste d'oli i això, i després se va, s'escampa així, perquè si ve qualque moto o això, que no patiràs. Treballadors que s'arrisquen perquè d'altres no estiguin en perill. Sou els vertaders herois d'enfeinats. De petit volia ser bomber i cantant de ranxeres, però com que Déu no me va donar l'oïda necessari, he volgut complir el meu altre gran somni. Acompanyar els membres dels bombers de l'Ajuntament de Palma a una sortida. L'altre dia se va produir un gran incendi a un immoble de Palma i els bombers l'han d'anar a apuntalar per evitar mals majors. I jo seré amb ells! Bé, espero que el foc estigui apagadet i ben apagadet. Nosaltres anàvem en el cotxe de darrere en Andreu per controlar-ho tot. Bé, i també per no perdre-mos. Se trata que l'altre dia va haver un incendi a una vivenda. Avui se li ha fet una darrera inspecció i s'ha observat que segurament hi ha unes deficiències a l'estructura de la vivenda i el que anàvem és allà, a requeriment d'un tècnic nostre, fer un apuntalament, o sigui, apuntalar, conservar l'estructura de la vivenda mentre no se pren una decisió, si hi ha un derribo, si hi ha una reparació o més. Ja som aquí, a punt de ficar-nos a un habitatge que podria caure. De cada dia me feis fer coses més senzilletes, eh? Gràcies, companys. Escolta, pel tema de poder entrar i poder firmar, millor si es que me'ls ho poses casc. Sí, mos ho posarem per si de casc. Mare meva, com ha quedat sa casa. Amb una mà de pintura no s'arregla això, ja t'ho dic ara. Ja fem 1,80 m, 1,70 m, van bien. Se cortó. Metro. Cuando. Repartiendo de bajo. A ver, que vaya. El otro es más corto.
Allò més important és que no hem de lamentar cap dany personal. Tanta de sort. En hivern anau en compte amb les estufes, que vos conec i cercau la calor com els moixos. Quines esquerdes en el sostre! Això no hi ha cola que ho aferri. Ara treuen qualque cosa semblant a un radiador, encara que també podria ser una tele o un frigorífic. Bé, ha quedat ben fos el pobre. Tots els bombers treuen les runes per poder col·locar els puntals. Recordeu sempre apagats aparells en sortida que vostre. Bé, tots manco i vetres, i enfeinats. I digueu on els vostres sers estimats, no, i també la família. Ja ho sabeu, res com un martellet per posar-ho tot en ordre. I, clar, s'ha detectat unes petites deficiències que convé apuntalar per després fer una revisió verament quin tipus de reparació s'ha de fer a la vivenda. El foc se va iniciar en els fons, a les habitacions dels fons, i van avançant cap a l'exterior. Com veus aquest plàstic d'aquesta bústia, s'ha fos, no de foc, que el foc no va arribar aquí de fora, sinó d'esfum que va anar sortint durant l'incendi. La bústia se va fondre en so fum? De la temperatura del fum de l'incendi. Les flames les teníem a l'interior, les flames no han espanyat-les aquí, ho han espanyat a l'interior, però sí, en canvi, la temperatura del fum ha cremat, per dir-ho de qualque manera, com veus, s'ha cremat a nivell de saltari de temperatura. No me vull ni imaginar que se va muntar aquell vespre. Quin ensurt, tu. El problema de sempre és que d'un parell de dies són les olors que ara permaneixen per mort de fum, i el tema és aquest que s'han de fer unes revisions acurades per saber si aquest incendi ha estat suficient important o intens per si ha tocat l'estructura. Inicialment, aquí han detectat que possiblement sí, posta la punta a l'am i després, durant un parell de dies, s'han anat fent diferents cates i diferents investigacions per part d'arquitectes, segurament sí, s'ha de fer qualque reparació important. Sembla que els bombers avui tindran molta de feina, però tot ho fan per la nostra seguretat. I aquesta és només una de les moltes feines que fan ells. Així que no me n'aniré sense viure una altra aventura. Tornem a les torres i en Jaume segueix fent voltes. No deu guanyar per sabates. Quanta de gent ve aquí cada dia? Molta, molta. Potser n'hi ha i més, segons quins dies de festa, segons quins dies... Però quantes? Pues... 1.000. 1.000? 1.200. Tranquil·lament. Passa molta gent. Com veus, mos queda un frit. Fa mengera. Després ja mos prendrem un poquet de fairi per desengreixar. La vida que té, perquè una cosa recent feta no hi ha com una cosa recent feta. No hi ha. En Pedro sempre m'ho diu. Espera, però no, ja... Qui és en Pedro? Pedro és un dels amos de les torres. Ep, l'amo. Li he de fer la bona perquè m'ho convidi per anar. Anem a conèixer l'amo de les metles, en Pedro. Trob que per ser l'amo anau tan suat com els altres, com així, això. M'ha costat molt pujar, fins d'aquí bon som, i m'han de mantenir, perquè pujar de vegades és fàcil, però mantenir-ho és molt difícil. Sàvies paraules d'un cap enfeinat. Un fort aplaudiment! Bé, perdoneu, una pregunta que sempre he volgut fer que pot canviar el destí de la humanitat. On han de seure per berenar? Hi ha un moment que a la xifra li falten 2 minuts. Està bé, esperam, no vos poseu així, l'amo en Pedro. Sèpies, tres. On s'haurà ficat en Jaume? Uep, és aquí. Bueno, doncs aquí tenim el font, font de les porcelles i... Tot això són forns? Tot això són forns. Aquell d'allà, aquest d'aquí i aquest d'aquí. I té 3 pisos i... bueno... Li caben moltes porcelles, molt de gènere. Aquí tot és XXL, com la meva fam. Nadal, tota aquesta casta de coses, pues... I tenen molta profunditat? Tenen una profunditat, sí. Mira, entra quasi tota la barra. Vull dir que, mira, veus? Aquí tenim porcella a trossos, encara mos falta una miqueta per coure. Normalment, ho vas comprovant? Sí, un poc, perquè aquí hi ha el pollastre, que aquell pollastre ja té coloret, el toque que té, que ha de tenir. Idò, no s'enxerri més, du això cap aquí. La baldana de mà encara li falta també. Mirau, quina gentada. Crec que sortirem de la cuina, perquè tots aquests tenen més cara de fam que no jo. Ai, deixeu-me'n una ració, eh? O provareu la meva còlera. Sabíeu que el primer taxi oficial del món va circular el 1640 a París? Jo tampoc no ho sabia, però, si ho diu Wikipedia, va a missa.
A Balears, l'any 2007, hi havia 2.800 taxis enregistrats. Això no ho he mirat a Wikipedia, eh? Això ho sé de Foro Cotxes. Avui hem quedat amb un enfeinat taxista, en Xisco, que fa feina en els carrers des de primera hora del dia. Mentre cerques un client, quant de quilòmetres fas en el dia? Quilòmetres, en l'estiu, pues, poden fer una mitja, depenent de les hores que faci, uns 300 o 600 quilòmetres per dia. Una persona que du tot sol pues, se pot fer les 12 hores, més o menys. Tenguem la possibilitat de fer-ne 16, però això és... no, quasi ningú les fa. 16 hores és molta estona fora de casa, molt cansat i és clar, és impossible. Jo, si m'he anat 16 hores, acabaria que no sabria diferenciar un semàfor d'un repartidor de butà. Hola, cariño. Què tal? Muy bien, ¿y tú? Uep, això sembla una conversa privada, crec que hauríem de tallar. Però és que per nosaltres els enfeinats som com de sa família, així que posam s'orella. Què, com estan los peques? Bien, estoy aquí dando de comer a la niña ahora. Sí. A ver si se acaba el potito. Está comiendo bien. Y el niño, sí, bueno. Está llorando, ¿no? Como, como siempre. A ratos. Me sí, cachis. Sí, sí. ¡Hola, campeón! El trampolín estaba atrapado. ¿El trampolín estaba atrapado? Yo no me demaneu res. Els nins tenen el seu propi univers. Y el del grande de mamá. Ah, bueno. Els nins sí que saben quines són les coses importants de sa vida. Bueno, campeón, jo vaig a seguir fent feina, ¿vale? Después me voy a impertinar. Te quiero. No, que no és guapo, això. Però ara toca fer feina. Per allà, veiem unes clientes. Jo, General Riedo. Sí, número 39. Que teniu molta feina, ara. Sí, segura que hi ha bastanta de feina. I que duri. Ara, que s'ha de dir que n'hi ha menys que l'any passat, Ah, sí? Bueno, sobre mi sa gent lloga cotxes i no agafa taxis, és el que passa. No sé, no crec que sigui això. Ah, no. El servei dels cotxes de lloguer és un servei distint en estat, si no crec que sigui això. Jo suposo que seran altres motius. Ja, sí, altres països que han obert un altre pic de turisme i... I bé, suposo que bé, altres coses polítiques, no sabrem què passarà. Bé, i de nosaltres en política no mos hi ficam, que en el final sempre un en surt escaldat. I què tal, los clientes? ¿Te cuentan muchas historias particulares o qué? Sí, no, aquí la verdad es que cada uno te viene con un cuento distinto. Claro, si es que he oído yo a veces que los taxistas son un poco como los confesores. Sí. Que viene la gente y te cuenta sus historias. Confesores, psicólogos, un poco de todo. Un poco de todo. Sí, pero sabiéndose las calles. Ah, claro, claro. Capellà, psicòleg i taxista. No se pot demanar més. Sí, no, la verdad es que cada uno te viene con cada historia que es pues increíble. Sí, sí, sí. Como saben que no lo vas a volver a ver y que no va a pasar nada si te lo cuentan, pues te lo dicen con total sinceridad. O sea... Aquí no hace falta el secreto de confesión de taxista en este caso. No. Allò que se diu dins el taxi queda en el taxi. Tienes para escribir anécdotas importantes. El libro gordo de Petete. No habrás tenido que asistir a ningún parto, ¿no? De momento. No, pero un compañero sí. Hace el año pasado en un compañero le nació un bebé en el taxi, dentro del taxi. Es que siempre se oyen estas historias de partos y historias. Sí, de... pues sí. Jo quan m'arrencar ni vull néixer un taxi. No, millor una pizzeria. No. Ja està, a un concert d'en Rafael. Bueno, campeón, ¿y qué te ha pasado en el ojo? Que tiene una legaña. No pasa res, nin, si te sortirán más. Pues nada, 4,30, por favor. Ah, cuidado, ahora a cobrar. Y se aceptan propinas. No hi ha temps a perdre, així que seguim cercant clients per ciutat. El taxi, me lo paro. El taxi, me lo paro. En el nostre país hi ha uns 2.400 controladors aeris i tots han de fer feina sota pressió, assumir determinats riscos i tenir una alta capacitat d'extracció. Més o manco com jo, en aquest programa. Namara és una de les controladores d'Enaire, la gestora de navegació aèria a Espanya i el Sàhara Occidental.
Yo llevo la parte sur de la rodadura del aeropuerto. Cuando hay mucho tráfico, toda la rodadura tenemos que dividirla en dos, porque si no la carga de trabajo es demasiado grande, con lo cual en verano pues casi todo el tiempo están abiertas las dos posiciones. Entonces yo guío los aviones que aterrizan a mis stands si me corresponden, si no se los paso a mi compañera de rodadura norte, y también retrocedo y muevo los aviones que están en mi zona. És a dir, que tu has d'estar sempre ben atenta. Ep, perdó, te criden. 405, 60, ready for start approach. Aquí no s'atura. Venga amb nosaltres, osa presidenta del govern. De manera ràpida, abans que una cridada no m'interrompi. Mirau només l'ordinador o també per vidres. Pues, tenemos que hacer las dos cosas. Tenemos que mirar fuera porque a veces los aviones se equivocan, van por donde no toca y tenemos que estar atento. Adelante, no fotis. Cotxe al condós, todo bien. Rueda més cridades que una pitonissa. 10-10, si me autoriza por rodadura sur. Pueden proceder. Vial autorizado, rodadura sur, gracias. Sí, procediu, procediu, que han de seguir. I aquests prismàtics de damunt sa taula? Palma, rodadura, muy buenos días, no para todos, buenos días. Res, no és fàcil, no. Però clar, primer els avions, després en torrents. En caso he tenido un conflicto de un tráfico que entra y otro tráfico que va por esa rodadura, y pues tengo que poner orden para ver quién entra primero, quién sale primero y bueno, que vaya bien el movimiento. Sí, posa ordre, que aquí segur que ningú se queixa. Quejarse se quejan, sí, claro. Ja seria estrany. Bueno, hay que mantener claro que al final no somos la autoridad aquí. En Diego és el supervisor de controladors. Tot passa per ell. Si te compres tres barres de Toblerones per regalar i després te les menges totes tu a la sala d'espera, ell ho sabrà. Ahora mismo somos cinco trabajando a la vez, aparte de yo mismo que soy el supervisor. Y mi función básicamente es coordinar un poco que cada uno esté en la posición que toca, hacer el reparto del turno inicialmente y luego siempre atender pues a las llamadas que se puedan producir, pues o bien por algún tipo de cambio de parking de última hora, gente, aviones que vienen con problemas, pasajeros con problemas médicos, que últimamente en verano se da bastante, algún tipo de emergencia, en fin, coordinar un poco a todo el mundo. Mira, ahora por ejemplo me están llamando. Web, alerta, que aquesta cridada així com sona ja no m'agrada gens. Muy buenas, dime. Espero que no sigui per vendre-mos una tarifa plana d'internet. Vos imaginau? No, no, si som ben capaços. Sí, sin problema. Gracias. ¿Res important? Pues mira, era la central eléctrica ahora mismo que quería encender las aproximaciones para hacer un chequeo diario. Claro, todos los equipos que tenemos se tienen que verificar el funcionamiento a diario. Y es parte también de, bueno, no solo nuestra, sino de la colaboración entre el aeropuerto y el personal de la torre para que se verifique que efectivamente funciona. Digue-te la veritat. Tu, aquí, ets el capo. I a l'aeroport no se mou ni una mosca sense la teva autorització. Bueno, no te creas, no es tan así, pero bueno, depende, claro, depende de la coordinación entre todos. Yo juego mi papel, pero no soy el único. Hay bastantes. Charlie, posa música de misteri. Penseu que ja ho heu vist tot? I de no. Encara queda un amagatall secret on se controlen les operacions més delicades. Patates, blat, ametlles i cindris, moltes cindris. L'any passat se varen recollir més de 12.000 tones d'aquesta fruita. Avui coneixerem en Rafel, que fa feina a una de les empreses agrícoles més importants de les illes. Aquesta cindri és madura, Rafel? Sí, ara ja ho són moltes madures. Totes les grosses avui, quasi poden dir que són madures. Veus aquest colorat blanc? És un indicador. També renou, com veus, fa un renou de ple. I aquí tenen una banyeta, aquesta banyeta d'aquí. A veure? Que quan et seca, no sé si la podeu veure a l'imatge, quan et seca vol dir que ja és madura. Ah, no ho sabien, això. I així, poques vegades t'equivoques. A partir d'ara, tota la gent en el mercat pegant cops a les cindris. Semblarà un concert de percussió. Mirau que mos han trobat. Tecnologia punta. Què és això? Això forma part del sistema de rec. Aquestes són dues electrovàlvules. Tenim un programador allà de vora de safreig que mos obre i mos tanca aquestes electrovàlvules. I donem les hores de rec. I aquest poal és un indicador que efectivament s'ha obert l'electrovàlvula. Aquí cada dia toquen trobar... Aquest goteo treu 2 litres d'hora i quan carreguem 2 hores toquem trobar 4 litres d'aigua. I així és molt aviat, perquè clar, tenim moltes electrovàlvules a totes les finques. En un parell d'hores faig la passada per tot i saps si tot s'ha regat simplement
buidant l'aigua de dins aquests poals. És senzill, però efectiu. Tot quan estàu aprenent en aquest programa no has pagat. Tot va automàtic i en principi ha d'anar molt bé, però abans de verificar, i és una forma senzilla de saber si ha anat bé. Mireu, això sí que és un bon invent i no és vídeo beta o els dissabtes laborables. Ara ho veurem, si som bon cuidador o no. Que difícil que m'ha semblat sempre Teassa Sindri. Has de tenir tercer de samurai i dos graus de Ninja Rider. Si vols, t'aduc una espasa làser. No li arriba al mig. I això que han agafat una Sindri petita? Alerta aquest copet. No, i és ben vermell. Ja no me'l donaran en aquesta. La voleu provar? Jo faré la cata de qualitat, ara. Sí, sí, tu és la part més bona. No t'han d'ensenyar res a tu. Que és bona. Vareu menjar, vareu si és bona. Voleu un troset? No te diré que no. Au, du-la cap aquí. Tornem a la carretera. En Jaime i en Toni cuiden que les carreteres estiguin netes i els senyals se llegeixin bé, que després sempre hi ha qualcú que diu com poses top, ell havia llegit pots i no, no cola, senyors. Però bé, hem de fer feina. Ja hem arribat per canviar de bisbe. És de la carretera, que nosaltres en temes de religió tampoc mos hi ficam. Au, a treure el bisbe de la furgó, que dit així sona un poc malament. Pesa molt. No, no pesa molt, perquè és de plàstic, perquè té la funció per si qualque vehicle col·lisiona amb ell, absorbeixi el cop i no se faci dany en el vehicle. Toni, esta bisbe, los agujeros no son iguales, eh? Ja tenim problemes. No coincide, però... Bé, a la fi farem servir un martell. Los agujeros, ahora, ahora. Ahora coincide. Ara sí. Ara va bé. Tot controlat. Ara voy a buscar los tornillos. Abans de llevar aquest, primer de posar nou. I després ho llevarem aquest, perquè està ja defectuós, ho veus? A veure què li passa. Sí, això és bon senyal perquè vol dir que aquest s'ha de canviar més per deterioro dels temps en vez de que hi ha hagut un accident o una col·lisió contra els dos bispos d'aquest. Ja era ben hora de començar en son martell avui. Pega-li, Toni, fora por! No, vam venir nosaltres ahir a fer forat per fer més via, m'entens? I vam dir, farem el forat i ja tindrem feina avançada. Toni, has vist mentir que anava amb una tècnica més pesada que l'actual? Sí, aquest anava amb un sistema de pes. En vez de tornillos, havia pes que aguantava el que és el bispo. Molt millor cot de martell. Ah, no, ara ho deixarem aquí, que no molesti, i després vendran els companyeros amb una furgoneta i són durant. Això no atura mai. Centenars de quilòmetres de carretera que hem de seguir cobrint. En Xisco tampoc no atura. Segueix a les totes manant el seu taxi per amunt i per avall. Ah, oi, no. I no seran 10 en 25? En Xisco fa més carreres que en Jorge Lorenzo. Voleu un rebut? Ni rebut ni rebot. Fora, paperassa, que mos carregarem les Amazones. Crec que és un bon moment per fer una aturadeta i estirar un poc les cames. Bueno, i de com ara estem a una aturada d'hotel, lo seu, com que abans han tingut unes clientes que m'hauran deixat un pot d'arena, mirar de deixar un poc el cotxe curiós, perquè, si no, donant mala imatge i no és correcte. T'ha dit que tira els turistes s'enduen la sorra de les platges. Què varen pensar els teus pares quan els vares dir que volies manar un taxi? Mon pare m'ha dit que estava loco i... Ah, mira que bé, sempre és molt important el suport familiar. I el meu predi, no sé, supos que estarà content. No sé, m'hauria agradat que m'hagués vist duent el taxi, però bueno, això quasi m'ho ve la sang, això. Bé, serà millor que deixem la xerrera i anem a l'aturada, a cercar clients perquè m'ho retis dia. Hotel Riu Bonanza. Hotel Riu Bonanza. Ok, no problema. Ja en tenim un. Au, idò, a fer quilòmetres. Ok, tu Riu Bonanza. Okay. Un turista. Tanta de sort del meu gran coneixement en anglès i de subtítols. Ok, and where are you from? I'm from Germany. From Germany? You're Stuttgart. D'Alemanya ens estiu a Mallorca. Ja és perquè ho veien els meus ulls, que si no, no m'ho creuria. Black Forest?
Sorry, my English is not so good. Schwarzwald. If you can speak slowly, for me it's better. It's a forest called, it's a big forest named Black, the Black Forest. It's a famous forest in Germany. Okay. I don't know. Can you tell me, you bring me now to the Bonanza Hotel, how far it is from there to Arenal? To Arenal? Més o manco, xisco. Kilometers or with minutes? The taxi, with the price. The price, the problem is I'm a taxi from Palma. And the taxis of Rio Bonanza, it's of Calvià. Okay. And they have another prices of taxi of Palma. It's Luca. But I think could be about 35 euros, about this. Okay. My daughters want to go to Arenal tonight. Okay, perfect. Balneario 6. Balneario 6. In Germany, Parliament 6. Balaman 6, yes. A Alemanya és més conegut aquest balneari que la Seu. And you will go with your daughters or she goes alone? No, they go alone. They're old enough, 23 and 19, so they can go alone. Good, perfect. They don't want to go with a car. Too old for them, yes. Xisco, jo no som especialista en màrqueting, però dir-li vell a la cara a un client no sé jo si és la millor manera per caure-li en gràcia. Enfeinats a peu de carrer, això no té preu. Bé, sí, els euros de sa carrera, que en Xisco no viu de l'aire. A ses torres se va acabant l'hora de berenar. I nosaltres encara no hem ni espipallat res. Crec que serà millor conèixer-ne l'Oles, una de ses cambreres que segur que té bona mà aquí de dins. Aquí ve tota decidida. A veure si ara ja me toca jo. Allà un clic que vols dir de més. Molt bé, ja es cuit, quants en vols? Un, dos. Això per tres se m'ha posat el plec gros. Molt bé. Que dic que sou tres persones. Sí, per repartir. Aviam, així jo crec que tenim un bon gotet, eh? Va bé. Vinga, anem-hi per un poc més. Ah, un altre que també en fa de quilòmetres. Aquí no s'atura. Mirau quina cara de felicitat. Si és que no se pot demanar més a sa vida. Ah, uidò, a repartir. Ja se sap que qui reparteix se queda sa millor part. Un berenar lleuger. No podem menjar molt. No, un poquet, però un poquet, sí. No, idò, n'hi ha un bon plat. Sí, però no menjaré més poquet, jo. Ho tallem ja, que aquest programa és un programa d'enfeinats i aquests senyors, molt enfeinats, no se'ls veu. Quina enveja. Na Lola et sembla un moix a una banyera. On vas? Una pregunta que me ven al cap mirant aquests plats. Com acabau la jornada drets? Polines, cau, cau. Bé, mentre la Lola es camina per amunt i per avall, i com que tenc una fam que m'alça, vos contaré un acudit de cambrers. Perdoni, cambrer, el meu pollastre està molt cru. I com ho sap? Perquè se menja sa guarnició. Sembla que no li ha agradat molt. Lola, és que tenc fam. Ho vam a dinar? A la fi m'has entès. Ja no sabia com dir-t'ho més clar. Bueno, comencem a retirar tot això? Ja ho he entès, ja. Manco berenar i més treballar. Sé captar una indirecta. Bé, deixarem en l'Oles fer feina i ja tornarem en temps per assaltar sa cuina com Déu mana. Jo no sé si és per sa mitja síndria que m'he menjat, però estic eufòric. Vitamina B6, potassi, antioxidants... Si estic per ajudar en Rafel en tot allò que sigui necessari... Cap on van aquestes síndries? Ara els duim dins d'aquest remolc que heu vist. Allà hi caben 12 palets, que són uns 7 o 8 mil quilos de meló. I d'aquí se'n van al magatzem central d'Agromart, que tenim aquí a Porreres. Bé, ara aquí això es fa de nit, som a Font Mesquida. Però estem a prop de Porreres, que allà on tenim el magatzem. I avui hora baixa, demà de matí, aquestes síndries ja estaran a les nostres tendes. En un dia 8.000 quilos? No, avui no. Amb aquests 45 minuts
que duim de feina. No hi cuirem un 20.000 quilos de cindre. Amb una estoneta, de banda per anar haurem acabat. Abans de berenar, ha dit. Això significa que també berenarem. No, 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 per mi que tornaré a venir aquí, i tant que sí. Bona, Rubio. És bona, sí, en Domfa. A llevar per la casa. Sí, mira, a que nostra, per exemple. Són jo o aquesta màquina fa un renou estrany? Esta mañana pegava dos golpes. Hem de treure sol i lubricant per posar la màquina que sona com la porta de la família Adams. Oh, que se rasca más. Ah? Ves que rasca más. Alerta, que això segur que és el cigonyal o la biela. No sé què és. I d'això tampoc. Que no. Ja hi són tots opinant. Ai, això també és típic. Si fuera la lata... Sí, un bon cop de martell. Aquest és dels meus. Es martell es mà de sant. Ja ho veureu. En MacGyver això ho solventava amb un xicle i un clip. Ara, això d'agafar aquests palets marxa enrere és més d'escotxo fantàstic. No penseu que la bomba és només apagar incendis, pots pensar. En els accidents de trànsit juguen un paper fonamental. Bé, jugam, perquè avui jo me sento un d'ells. Si queréis poner un epi, tenemos de sobra, si queréis usarlo. Tot quan me toqui. Avui vull ser un bomber complet. El casco C2, que és el que empleamos para los fuegos forestales y accidentes. Ah, uidó, també me'l posaré. El tren de intervención es lo único que tenemos. En el tren de salida empleamos tres vehículos, que es el X21, un autotanque y un vehículo de mando. Ahora emplearemos solamente el X21 y el vehículo de mando, pues ya que estamos aquí y aprovecharemos. Pues vamos allá. Vamos. Sí, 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 anem, que mos esperen per obrir un cotxe, però obrir-lo literalment, xapar-lo per la meitat. Bueno, al llegar al servicio lo primero que hacemos es evaluar el herido, hablamos con él, intentamos tranquilizarlo y luego empezamos las tareas. Como el coche está de pie, lo que vamos a hacer va a ser estabilizarlo y una vez estabilizado habrá dos compañeros que se dedican a descapotarlo de atrás para girarlo hacia adelante y luego hacer hueco. Intentaremos bajar el asiento, meter la camilla, meterlo a él y sacarlo por detrás. Esto sería la función primordial que vamos a hacer. Y ahora cada uno tiene una función. Au, idò, anem per feina, que encara que sigui un simulacre, hi ha un ninot de dins que mos espera. Hay dos compañeros que están empezando a abrir sitio para poder descarcelar y abrir el techo por detrás. Ahí tenemos preparada una línea de agua en caso de que hubiese incendio, tener un primer momento para poder atacar en caso de fuego. Esperem que no, que jo tinc més por en el foc que les cartes certificades. Cortar los pilares de atrás, voy a coger la camilla. Cortar en medio para poderlo girar, luego intentaremos doblar el asiento para poder extraerlo por detrás. Això és un cotxe, però per mi que el pensau obrir com una llauna de sardines. Sí, vendria a ser una lata de sardines, sí, sí. De sardines sí. Gegants? Ai, ja hi tornam a ser. Se fam sempre present a la meva vida. Quina feinada que du obrir un cotxe. I tot això amb molta de calor i més nervis. Si a més el conductor té a la ràdio una cançó del Fari, ja és per sortir corrensos. Clar, es posa el Fari i sona una alarma. Normal. La maniobra ha tocado servicio, como es un servicio de auxilio, y tenemos otro personal que se ocupa de esto. Si hubiese sido incendio, hubiésemos tenido que salir a este servicio. Espera, no cantis victoria tan ràpid. Una abertura de puerta normal, entonces irá un equipo que tenemos para estas cosas. Sí, ¿vale? Que hi vagin, que nosotros hem d'obrir això i mos està costant. Sí. Allí firma el... Sí, que això és digne de veure. Han fet descapotable un cotxe sense passar pel taller. Venga, poner uno... Lorenzo, ponte delante. Ara hem d'entrar a la llitera pel conductor. Sí, más, no entra más. Sí, collarín. Espera, antes de nada vamos a poner el collarín. Observamos también que no está atrapado, los pies tampoco están atrapados, entonces nos facilita la extracción. Si no, hubiésemos tenido con un cortapedales que tenemos a posta,
hubiésemos tenido que cortar para hacer espacio. Venga. Au, va, que han de treure ja es ninot i jo m'estic mig evaporant en la calor. Una, dos i tres, va? Vale. Vale, ara lo sujetamos. Venga. Este va por debajo de los hombros. No passeu pena. Se descarta que es ninot hagi patit cap mal. Si un cas, un parell de forats en el cotó de la cama i una ferida en el botó de l'ull. Alerta! Que es ninot és viu! Ai... Te dic que aquí fan miracles. En Jaime i en Toni no descansen. I és que les carreteres no serien les mateixes sense ells. Que bé que viven els futbolistes. Ai, nosaltres un altre cop a posar cons. Siempre hay que protegerse. Eso es lo primero que hay que hacer cuando llegas a un tajo. Luego ya, a trabajar. ¿Cuántos de cons habrás posat en la teva vida? ¡Oh, un montón! Más de 1000. No, y ahora estos son, nada, pocos. Pero cuando cerramos un carril, que son a lo mejor 200, 300, dependiendo de los kilómetros que cierres, ahí sí que te das una buena. ¿Y ahora qué nos toca hacer? Pues ahora vamos a limpiar el imbornal este que tenemos aquí. Espero que sigui ràpid, perquè fa una calorada. Porque estos días ha llovido mucho y mira, ya puedes ver cómo están casi todos, todo lo que solemos hacer casi cada día, porque si llueve se volverá... Ah, uidó, no se pot dir que en Jaime i en Toni no se guanyin cada euro del seu jornal. ¿Qué pueden trobar por aquí de dins? Aquí hay de todo. Hay ratas, garrapatas, todo lo que te puedas imaginar está aquí. Toda la fauna. Alerta que som enfeinats i no baleats salvatge. No haig de paparra, jo. Sí, casi, casi, ¿eh? Ahora cuando tú levantas esto de aquí, te puede salir cualquier cosa. Com que qualsevol cosa? Un gató de mala, per exemple? Hombre, hombre, claro. Diuen que mal herba mai mor, i ara ho entenc. Esto es cuando los jardineros cortan lo que es la hierba mala y viene todo para acá. Así con las lluvias y tenemos que venir a limpiarlos uno por uno. Així que quan plou heu de venir. Sí, sí. Los que están peor se van revisando y el que tú ves que está peor, pues a ese vas primero. Así hasta que se termina. Ep, alerta, Toni, no t'has de matar. Perquè vegeu com és de dura aquesta feina. Deixa cortar. Jaime, no t'aixapis ara, tu corta, tampoc. Corta, que s'ha clavat el pinxo en el culo. T'has hecho daño, Toni. S'ha d'anar amb molta cura. Estàs bé, Toni? No, aquí me l'ha clavat aquí un poc. Toni, habría que ir a por unas sacas. Aquestes estan llenes, a ver si te puedes traer. Vale, pues ahora voy a buscar otra saca. Vamos, hay mucho material. Sí, hay mucha. Toma. ¿Dónde la quieres? Aquí. Bé, crec que és un bon moment per acomiadar-nos d'aquests dos cracs enfeinats. I si qualque vegada els veus per la carretera, idò, mirau endavant, que quan s'està conduint, s'està conduint, tant d'Instagram i tant de WhatsApp. Enfeinats, no mos conformam amb allò impossible. Volem anar més enllà. I ja que érem aquí, hem demanat poder entrar en el Centre de Control de Trànsit Aeri. I contra tot pronòstic, mos han deixat passar. Agafam en Jorge enmig d'una operació d'aterratge. Hola, mira, la nube que tienes en Sport, vale, los mandas, los que vengan por Sport, los por la derecha, para que eviten la tormenta. En Jorge ho té, vale, tot controlat. El que de Barcelona lo mandas a Corda y después que vuele a Pollença, para que evite la nube. Què feim, Jorge? Lo que he hecho es un vuelo que venía de Barcelona, le he dicho que cuando llega a la altura de la nube, pues que en vez de seguir su ruta normal por Sport, que atravesaría la tormenta, pues le he dicho que vire a la izquierda, que la evite. Ah, això són núvols. Estos son las nubes. No, por aquí. ¿Puedo mandar a Baboon del Nord Trans? Sí, a Baboon del Nord Trans. ¿Mira detrás? Sí, puede. ¿A Baboon también? A Baboon detrás del Nord Trans. Clar que sí. Envia'ls a Baboon, que és un lloc meravellós. On és Baboon? Por ejemplo, este Nord Trans, que viene de Alemania, de Múnich, tendría que hacer sobrevolar Menorca, llegar a Cap de Pera, girar a la derecha y ya ir hacia la última parte de su ruta, que es la que está alineada con la pista. Pues yo le he dicho que en vez de ir a Cap de Pera, pues que se vaya a un punto de su ruta que se llama Baboon, entonces recorta la ruta. Pero está bien para que
no alcanza el de delante, pues lo va frenando o le va dando un vector hacia la izquierda para que se vaya apartando y al final los tiene que dejar alineados con la pista y unas 5 millas. Sí, s'ha de deixar distància en el diode davant. Ah, i posar-se intermitent. I això que semblen tiquets de cinema? Nosotros ahora estamos llevando la aproximación al aeropuerto de Palma. Entonces, los aviones que van llegando, la secuencia es que imprime este papelito con una antelación de una media hora, yo me lo pongo aquí y básicamente lo que le digo es, pues al Obumu es un punto de la aproximación, le digo, mira, a las 10.23 UTC, pues este avión estará a unas 15 millas en final. Entonces, yo le tengo que ordenar en esta secuencia, le tengo que decir, bueno, pues este avión va aquí colocado. Va detrás de este otro Ryanair que viene a lo mejor de Barcelona y va delante de este otro, justamente otro Ryanair que vendrá de por ejemplo, esto me lo dice en la ficha, este otro Ryanair, por ejemplo, ahora estoy cogiendo la ficha en papel de este Ryanair viene de Alemania. Au i do. Ja podeu presumir en els dinars del diumenge que sabeu com viatgen els avions. Ara, només vos falta pilotar-ne un, però d'això, si un cas, ja vos diré coses. Vos promet que m'allef el capell davant de tots els nostres enfeinats. Però és que estic tan rebentat que no puc moure ni el dit petit del peu. I és que avui mos hem guanyat el sou colant-mos en tota la barra a la sala de control aeri de l'aeroport de Son Sant Joan i posant cara en els controladors que realitzen una feina plena d'estrès i tensió. Hem viscut de ben a prop les tasques dels bombers que dia a dia se preparen per actuar en cas d'accidents o d'incendis i hem col·laborat en la feina de mantenir les carreteres en bones condicions. Hem acompanyat a cambrers, a cuiners, a taxistes i a pagesos. Així que, au i do, feis feina, que ja descansaré jo per tots vosaltres.